Som IT som una cooperativa de segon grau que treballa per entitats de l'economia social i solidària. Tenim com entitats sòcies a Som Connexió, Som Mobilitat i la Fundació Finances Ètiques. Som IT sorgeix de la necessitat de tenir una entitat tecnològica pròpia d'un grup de cooperatives, l'oportunitat de compartir esforços i desenvolupar eines conjuntes, una visió compartida de cara a un desenvolupament tecnològic amb una visió ètica i crítica. Tenim 3 línies de treball principals, una primera línia de digitalització estratègica, una segona línia de desenvolupament i consultoria al voltant de l'ERP, que és una eina central per les cooperatives, i una tercera línia d'automatització i aplicació d'IA. I sempre tenim una sèrie de valors al cap, com la gestió democràtica i transparent, la tecnologia ètica, la sostenibilitat, la diversitat i el treball i coneixement col·lectiu obert i compartit. Seguint la naturalesa i els orígens del circ, el nostre col·lectiu neix per acollir, entendre i integrar les dissidències i diversitats com a forces i oportunitats creatives, adaptant-los al moment actual. Facilitem espais segurs perquè les persones puguin rebre els beneficis que el circ proporciona a través de tallers amb col·lectius de persones en situació de vulnerabilitat i team buildings, és a dir, sessions de cohesió d'equip per a empreses i entitats que aposten per la responsabilitat social i corporativa. Creiem en la innovació, la recerca i el desenvolupament d'aparells i prototips que faciliten l'accessibilitat, així com amb noves pedagogies multisensorials. Aquestes solucions adaptades ens permeten generar espais reals de creació comunitària amb persones amb diversitat funcional. És molt important treballar de manera horitzontal a nivell de governança i sempre les nostres activitats tenen com molt integrades la perspectiva de gènere i una idea d'innovació. Els nostres objectius principals tenen a veure amb difondre, educar, conscienciar, compartir i crear també sempre a través del circ. Musicop és una cooperativa del Maresme, de Mataró, que ens dediquem a grans trets a l'educació musical i a la cultura. Un dels projectes que hem creat ha sigut l'Orquestra Sònica, una iniciativa que neix amb una idea molt clara, no? Que és la de fer arribar com la música a tothom, des d'una mirada més actualitzada i sobretot la música aquesta més simfònica. La característica principal és que només es dedica a la música moderna. A partir d'un llenguatge simfònic es combina amb músiques més actuals, amb artistes més actuals, internacionals i locals. Volem potenciar amb el projecte els joves músics de Catalunya, que tenim uns músics molt potents, per dignificar aquesta música i poder donar oportunitats en aquest jovent. Que hi hagi un mínim d'un 30% de joves dins la plantilla de l'orquestra i, a més, potenciant també aquesta mirada feminista i que hi hagi com un 50% com a mínim de dones instrumentistes a dalt l'escenari. També dic que és un projecte d'intercooperació entre dues cooperatives, una d'elles som nosaltres i l'altra és la cooperativa Contrapunt, que és del Penedès, i amb la col·laboració de Paral·lel 62 estem tirant endavant tot aquest projecte. És una aposta per crear un model d'orquestra més justa, més connectada amb l'actualitat i que pugui tirar endavant. Cop de Pedal som una cooperativa de treball iniciada el 2018 a la ciutat de Mataró i ens dediquem a 3 línies de negoci principals. D'una banda, a la ciclologística i a la missatgeria en bicicleta. Oferim serveis de transport sostenible, de distribució urbana de mercaderies a la ciutat de Mataró i també oferim serveis a les poblacions del voltant de Mataró, sempre 100% a pedals i 0 emissions. Dins d'aquest bloc fem distribució d'última milla i també fem missatgeria urgent, de punt A a punt B. A més, ens dediquem a la formació ciclista per ensenyar a joves i a adults, a persones adultes, a circular en bicicleta per la ciutat amb el mètode Una Bici Més. I per últim, ens dediquem a la venda i distribució de bicicletes de càrrega. Treballem amb cicles de càrrega que són 0 emissions, per tant la part de la sostenibilitat és un eix molt important dins dels nostres serveis, però també intentem tenir en compte el tema social, ja sigui amb la contractació de persones en risc d'exclusió social. I per últim, el triple impacte l'aconseguim interactuant i intercooperant amb empreses i entitats de l'economia social. Bàsicament donem servei al teixit comercial i empresarial de Mataró.